Comencem. Però hem començat? Sí, comencem. Converses entre amigues. Les converses que sempre tens, ara, en un podcast de Marta Aiza, Marina Barcel i Elia Calvo. Hola! Com estem avui? Nenes? Anem fent. Sí. Sí, no? Anem sobrevivint, que ja és molt. Sí. Això un dia m'ho va dir una persona, bueno, en plan, una persona random, em va preguntar, com estàs avui? I dic, sobrevivint, i em diu, pues valora-ho, perquè això ja és molt. I jo, Bueno. ok! Que pessimistes estem totes. M'agrada No, sempre bueno, dir. una setmana de molta feina i molt cansada, la veritat. Jo estic molt cansada també. No estic dormint bé. No sé si és el temps És l'eclipse. A mi... És Quan va l'eclipse. ser? No sé, fa res. I no em ve l'arregla perquè és És l'eclipse, que- és que ho sé. No, I em fa mal tot el és cos. que jo l'altre dia, o sigui, aquesta nit no, la passada, no vaig poder dormir fins les 3. Jo tampoc, I fins les estava 4. molt cansada Mare i meva. donant voltes. Estàvem connectades. Estàvem connectades. Jo em vaig Podies dormir una obert. mica abans, El què? Jo em vaig dormir una mica abans. Tu sempre t'adorms Jo com crec... jo, no? Sí, bueno. Sí, sempre des de primera carrera. Sí. Sí, Que era sí. com, no, perquè jo a les 9 me'n vaig a dormir. Sí, clar, és el que us anava a dir, en realitat a mi em costa molt adormir-me, l'únic que me'n vaig a dormir d'hora perquè jo ja sé Però a mi, Ja. que m'estaré 2 hores Ets previsora, donant està voltes. bé. a mi em costa Ets una hora intel·ligent. també, una hora o Ah, així. jo m'adormo en En canvi, el minut. meu germà és... Sí, hi ha gent que Hi té ha aquesta gent- facilitat. Jo últimament a al mi em minut. Des que no tinc parella i estic vivint tranquil·la. En plan, al minut. Adormo el segon i és com... No tinc problema, vaig a dormir. Bueno, pues Bueno, així però bé, estem bé, anem no? fent, Sí, valoreu sobreviure, com em va dir un dia una persona random. És que jo a vegades no entenc la gent què se li passa pel cap. Però bueno, estem bé. Per què? Ni que nosaltres diguéssim coses molt normals. No, O sigui, però vull dir, no coneixes de res Ja. una persona Ah, això sí, i jo li soc- dius, valora que estiguis sobrevivint. I Jo sóc així, ok. Soc bastant així, ja ho sabeu. No et connectes res i potser t'estic dient coses absurdes. Ja, bueno, Sí. o sigui, depèn de la situació, guai, però depèn de on estiguis. Depèn és a qui pillis, perquè hi haurà gent que riurà i hi ha d'altra que et mirarà en plan... Esta tia està loca. Com tu a mi. Sí, Al primer però instant ell ja està sí. loca. Bueno, va, doncs avui de què parlem, nenes? No sé, digue-m'ho tu. Vale. Que orgànic tot. No, vale, avui volem parlar de les típiques teories que ens fèiem de petites, que pensàvem que una cosa era real i al final doncs era com una cosa super absurda que dius, hòstia, en sèrio, això és així. I bueno, volem parlar d'això, en plan, el típic dia que t'adones que és mentida o que és una teoria super, és broma, i és com un moment èpic que jo mai oblidaré, en plan, tio, Bueno. m'ha canviat la vida. És que els meus són molt ridículs, Sí. A mi no Bueno, tant sí com que- m'ha canviat la vida. A mi No, a sí. mi tampoc, però... Perquè jo de crec dir- que quan era petita no pensava tant. Saps el que et vull dir? O sigui, Sí, pensava moltíssim, tio. ja, jo no. Jo, Així Happy acabat. Flower, pujant-me les faroles... Sí, sí. Ja les fares. Pensava que era com irònic, saps? Quan acabava l'escola, al sortir arribava i pues, m'agradava pujar-me a llocs i agafava la farola, arribava fins a dalt i començava a posar Què una típica dius? senyal de stop. La picava així i li preguntava a ma mare, i la Elia? I ma mare, pues a alguna farola. Mare meva. O sigui, Vaya fa poc loca. vaig veure, Era com hiperactiva. fotos Sí, no, no. teves de petita, que estàvem gravant un videoclip, te'n recordes que jo estava en reportatge, a un rodatge, Sí, però... i vaig començar a enviar fotos pel grup del podcast. Sí, però... No sé qui les tenia, però Sí, tenies sí, una no cara vaig de loca veure. que dic, uau, Ah, aquesta sí? tia, Sí, té no vaig té una veure. pinta d'hiperactiva de petita. No, jo quan arribava a casa em desvestia, però sencera, i em posava despullada per casa perquè em molestava la roba, i ma mare, Elia, però posa't unes calcetes que se t'infectarà la vulva. Mare meva. I jo així. La Hi ha vulva. vídeos. Jo un dia, tornant de carnaval, vestida de pingüí, traient-me tota la disfressa i quedant-me amb el bolquer. Mare meva. Bueno, és igual, ens estem a... Bueno, sempre ens anem, no passa res, Sí, sí. així són les Va, potes. però va relacionat de ser petites. L'únic Sí. que jo... Bueno, no us desitjo una filla com jo. Però jo sí la vull tindre, perquè a mi em faria risses. Jo era bastant així, Jo tinc vídeos d'allò amb bolquers també ballant. Així, amb 2 anys així. Tio. Així, ballant amb qualsevol cosa. Així he acabat, també. Jo no tinc vídeos. Bueno. Caballo de tot, tio. Ponme lo que sea, música clàssica, ja estic ballant.
Bueno, va, anem a Bueno. començar. Sí. Vale. Vale, doncs comencem per Començo tu, jo? no? Vale. Jo diré- Quines teories tenies? Aviam, jo diré... Què passa? Què està passant? Res igual, el que hem parlat abans, que Ja, acaba de bueno. passar. No passa Perdoneu, res. no, Sí, o espectadors sigui, no, Ai, ens espectadors. costa una mica introduir bé les coses, però no passa res. no som orgàniques. No. So sorry. És impressionant tot. Sí. Bé, vale, aviam. Faig un guió però després no serveix. No, la veritat. Vale, jo començaré dient una cosa que jo crec que ens ha passat a moltes persones, o sigui, és molt xorrada, però... Potser serà com la meva. Que et penses que la gent de la tele és de mentida. Perquè estàs acostumada a Ties. veure dibuixos i No després sé, quan no. veus humans et penses que són de mentida i me'n recordo perfectament el dia que li vaig dir a ma mare la gent de la tele existeix. I ma mare sí, i jo, vale. Tia, jo pensava... O sigui, tinc una que més o menys va relacionada, però encara no la diré, però jo pensava això, o sigui, real que deia... O sigui, com els dibuixos animats, però estan millor Clar, fets. sí. Millor fets, en plan, que ben fets. Ja, Però no. jo és que ja us dic, no pensava tant. No pensava, tu no, en plan, bueno, Dic vaig que- mirar això. No, perquè jo l'únic que volia ballar i saltar, llavors el cap no m'anava per No. aquestes coses. Fins Però quan, hi ha això? molta gent que encara em passa. És que per això deia, en plan, encara estàs així, en plan... Iuhu! No, però que hi ha molta gent que li passa això de que quan era petita es pensava o que les persones... Hi ha una persona... És que no sé si éreu vosaltres, que quan hi ha una persona que quan un actor moria a la sèrie es pensava que moria No, jo això a la vida També. real. Jo És una noia de la meva classe, crec, que es pensava, i clar, es posava super trista perquè, clar, Clar. deia que aquella persona s'ha sacrificat i ha mort perquè havia de morir. I ho passava molt malament com... Sí, m'ho va explicar. Heavy, És actriu, que... eh? Sí, va a la meva classe. Vol morir. No, ja està. Ara, No. No, fi, gràcia. no, però sí. O sigui, després t'adones que tu també pots sortir a la tele. Jo me'n recordo de fer aquesta reflexió en plan, llavors jo també podria estar a la tele. Ai, vull ser periodista. Vull ser actriu. No, a mi em passava igual amb els humans, però jo pensava, això no ho tinc apuntat, és que m'acaba de venir. Jo pensava que era l'única persona en el món i que l'altra gent eren com robots que estaven construïts per mi. Què? Per tu? No, en plan, cap a mi, en plan, Vale. tot era com Això Ah, és... com sí, mentida i després, ja és que jo de petita pensava que flipes, era ja filòsofa allò, O sigui, jo ja... No, és que ho estàs veient, Pim, vull dir, pam. jo és que Així Hannah està. Montana Però és que tot el dia. normal que estigui així, normalment. Jo pensava que era l'única que existia en el món i després deia, i si algú m'està controlant i jo no sóc aquesta i estic en un cos que no... Jo ho he pensat O sigui, algun cop també, que a veure, aquestes- abans... O sigui, sí, aquestes olles... Però que tenia 7 Però anys clar, quan és vaig el que pensar t'anava a això. dir, que eres una mica petita per estar fent aquestes olles. Jo no sé Jo sóc quines així. coses miraves, Res. Què miraves a la tele, sí. Pues, Ai, què ho mirava? La somiaves. Rebelde... Com es deia? La Rebeldes? No sé, No. algo raro mirava jo. Jo però mirava Detectiu Conan, que Jo segueixo també. fent. Em cagava, t'ho La- juro, la ho silueta veia. negra, Sí. sí. Jo després anava al col·le a les 3 cagadíssima. T'ho prometo. No. Però jo Detectiu Conan ho segueixo veient ara mateix i, de fet, ho segueixo al dia. O sigui, Sí. a On quarantena... es pot veure, això? A Després TV3. t'ho dic. Sí, a TV3 l'estan donant, ara, els més recents. Però és que cada Estem any fan treballant, una pel·li de Detectiu Conan. Qui va al cine a veure-la? Jo. Elia Calvo. Sí. No, però jo també mirava en plan... Bueno, sí, remuntem a èpoques el Bob el Manetes, Ja, sí. ens en el sortirem. Pingu... El Pingu. A mi saps que no m'agradava gaire? Què? Ai, a mi sí. Ai, m'encantava. És que I jo el crec que de soc de les poques 10 persones més que no 2. li agrada. Però crec que no, mai he sabut què pel Pingu. No, jo tampoc, per O sigui, això. És que jo crec que no Vale, ho jo tenia. mirava sempre el Pingu, però sempre. I Un pingüí de plastilina que fa coses. sí. Jo crec, o sigui, ara pensant-ho fredament, crec que mai he sabut, o sigui, em diu, de què va el Pingu? Puta idea, tio. Un pingüí que... No, però bueno. Però Després buscaré la història, ara tinc curiositat de què cony era. Però moltes coses. I després hi ha espies de veritat, la Doremi... Jo, Doraemon en català. Doraemon... Sí, també. I si les fan en català. Ninja, a mi m'agrada. Jo les tortugues ninja... Ah, jo les mirava. I Detectiu Pato Conan... Aventures del Disney Channel m'agrada No, molt. i a Disney Channel hi ha cinema, Bueno, ja. Hannah Montana, Los Clar. Magos de Waverly Però ja eren una Place. miqueta més grans, potser. No et pensis, Jo ho segueixo veient, però no et pensis. Hannah Montana, buah, jo estava viciadíssima en Hannah Montana. Una cosa, us recomano a tots és que que- mireu Hannah Montana, la pel·lícula. Ai, crec que no. És la Jo millor la pel·lícula, es vaig mereix anar un a veure, Òscar sí. i no li donen. Quan la van treure? Era un... Pues segurament sí que la tinc. És que crec que la tinc allà, també. Da igual. És quan... Jo la vaig anar a veure al cinema, I a sobre no. el... Que frica. Era al guai, cine. Sí, no?
Si la van fer... Jo crec que la vaig anar a Jo no la veure. vaig anar a veure Potser m'ho al estic cine. inventant, però jo crec que sí, amb els meus pares. Jo no. Jo ho mirava a la tele. I odiava molt perquè feien els capítols a les 9 en punt, de Hannah Montana o de Magos de Waverly Place i tal, i clar, a les 9 en punt era quan sopava, i quan sopava jo mirava el Telenotícies amb el meu pare, llavors clar, era com que Elia, sopar, i jo, no, Em passava això, és veritat. La sèrie que hi ha, Sesame Aventuras, algo així. Com? No sé, tio, com es deia? I que era un... Sí, amb una samarreta de ratlles i los pelos així, Sí, i sé quina després dius. una altra... Però així no. No tinc ni idea. O sigui, No sé com es deia. No sé, és que no la mirava, però Ho sé quina mirava diu. sempre i quan estava malalta, no sé per què, sempre mirava aquella sèrie. Jo recordo estar malalta menjant sopa mirant la sèrie. Sí, m'agradava molt també. Però no sé com es deia. Jo no me'n recordo de grans coses. Jo mirava Bones. Bons. Coses, és que clar, Sí, és normal això. que des de petita jo ja estigués pensant coses rares. Però què és això? Bones, la investigació de crims i tot això. Jo mirava, Jo com es no. deia? No me'n recordo. Ja sé què Una dius, sèrie però no me'n recordo jo tampoc. de crims també. Sí. FBI Las Vegas o Sí, alguna jo també mirava aquestes A mi coses. és que Però des de m'han agradat petita, aquestes Des Jo de també, però petita. perquè el meu pare ho mirava, Sí, i i igual el que meu també, Mujeres però no. Desesperades. No, això No, no. Sí, això què no. fa una nena de 13 o 12 anys mirant Mujeres Desesperades? Bueno, ara la Que gent... jo no sé què és jo això. me l'he mirat ara actualment i jo pensant, per què em deixaven mirar aquesta La gent ara de 12 o 13 no anys em estarà deixaven mirar, fent... no em deixaven mirar la los isla de las tentaciones està mirant Sí, ara. però vull dir, no em deixaven mirar Los Simpsons i em deixaven mirar Mujeres Desesperades, ok? No sé què és això. No, jo tampoc sé qui és, Bueno, Mireu-la, està xula, a mi m'agrada molt. no sé qui Vale. és. És que Vale, són jo- com... Sona com molt malament. No, Sí, són sona molt com un malament. grup de noies de... O sigui, és com una urbanització, vale? Vale. Wister- està això a Netflix. Wisteria Lane, vale? Es diu la urbanització. I és com un grup d'amigues, saps? I van passant coses, però el primer capítol és que apareix una de les veïnes morta. Mare meva, I a partir d'aquí és com que elles intenten investigar què ha sigut i hi ha 1000 drames d'amor, en plan, se Vale. mesclen unes coses... Hòstia, m'acabo de recordar Little Pretty Lies. Això. Oh, Estava viciada. jo viciada, però la sèrie va fer així. Al final, ho vist al final. Jo no la vaig acabar. És El que pitjor saps final, que... o sigui, sigui s'han fumat 40 burros, tio. No, però és que literalment em queden com 4 capítols per acabar-la. I Però- Però és que no té acabar-la. cap tipus... O sigui, vam posar un final per posar... Sí, em vas fer spoiler, Què vol tu. dir això, saps? Ja, que l'Spencer No té vas fer. una gemela. Sí, ara... Marta! Ai, perdó! Mirant, Que és broma! Que és broma! No, això no ha mentida. passat. Però no, mireu-la fins a la temporada 3. A partir de llavors ja no cal que la mireu. Acabo de fer un spoiler a tothom. Bueno, no passa res, tampoc ningú. Bueno, pues, relacionat amb això de les Sí. sèries i tal, a mi em passava quan era petita que, clar, jo veia a la Miley Cyrus, a la Selena Gómez, a tota aquesta gent a la tele i jo deia, jo quan tingui 16 anys, perquè clar, elles feien d'adolescents, però no eren adolescents. Llavors, És veritat. clar, jo mirava no sabia. i no ho semblaven, en plan, adolescents. Bueno, jo perquè em pensava que les persones adolescents eren així. Ja. Llavors, Després em t'anaven pensava estimant. que jo, quan fos adolescent, pues, seria igual que elles, Clar. em sentiria igual de gran. I també em passava amb la gent de sincro, equips de noies grans, per exemple, la que va acabar sent la meva entrenadora, jo la veia i deia, uah, seré tan gran com ella. I llavors vaig arribar als 14, 15 anys, als 15, als 16, als 17, als 18... I no passava. I hola, segueixo de 13 a 14, saps? És com, en plan, és una mentida de, que Sí. ho idealitzava molt de, uah, és que seré tan gran i podré fer tantes coses, vull dir, mira, aquesta canta, aquesta no sé què, aquesta no sé quantos. És veritat, I després em passava molt vaig això, arribar a als l'ESO. 14 anys i jo, Sigo igual. ¿qué es esto? ¿Qué es esto? Y no soy grande aún. Jo que no ho penso, eh? Sí, Ja. sí. No, a mi el Són que em passava petites, molt encara. era a l'institut, que veia la gent de sisè, per exemple, i deia, uah, quan vagi a sisè seré la més gran de l'institut. O sigui, Ja. quina il·lusió. I després ets el Al moc. sisè És era una com, tonteria. soc un puto moc, i ara he d'anar a fer la ESO, que seré la persona més petita de tot Ja. l'institut, i ets com, i després pensava igual, a quart de l'ESO, uah, seré les més grans de l'ESO. I després, Sí, A però tots ens hi ha passa, universitat. jo crec. Sí. a universitat passa sí molt, que ens va però, passar. sí, però a mi em passava com més amb la o sigui, amb la gent de la tele, De la perquè tele, ja. veia que feien coses i deia, doncs jo podré fer això. I després seguia anant a l'escola, menjant O pastanagues. conduir, a mi em Mare passava meva. el de conduir, dic, mira, al 16 ja podré conduir, coses així, saps? No, I no era perquè era una ja, sèrie, clar. saps? Sí, idealitzes molt, i sobretot quan ets petita. Sí, és que, bueno, això passa, i també passa com, per exemple, Marlí,
O sigui, que a mi m'encanta Merlí, Sí, m'encanten a mi els m'encanta. actors, però clar, estan fent d'adolescents. O sigui, Ja. estaven fent de segon de batxillerat quan jo anava a segon de batxillerat i jo els veia i deia, Carlos, Cari, no. En plan, No, mírame, saps? Mírame, No. això no passa a la meva escola. on passa també a Élite? La gent Sí. no... O sigui, a Élite crec que fan Però de... a Élite sí que semblen una mica més joves que els Però de com ho Merlí. fan? Són molt més grans, eh? No ho sé, Potser tenen però- com 6 anys més. Però, per exemple, jo semblo molt més jove també de lo que Ja. soc. Sí, però és Javier. O sigui, a mi... Quants anys em poseu? No, és broma. És broma. Deixeu-ho a comentaris. Per la veu, 7. No. No, però no, No, no sé, és jo broma. flipo, en plan, ja costa buscar actrius i actors que hagis de buscar gent gran que sembli més petita i és com, buah, Ja, tot el bueno, saps? però no És com- crec que No. busquin... Ja, però, No, però no. tots són com molt més grans, però molt Però més. no me'n busquen, recordo ara o sigui, quan. no busquen gent gran que Ja, sembli petita, ja. és gent que s'adapti al perfil. T'imagines? Anar en els requisits. Has de semblar... Has de tenir 40 anys, però semblar 15. No, però vull dir, que aparenti de tal a tal Ja. edat. I ja està. O sigui, però sí que em passava això, saps? I era com... Clar, jo veia el Carlos Cuevas i deia... És que no. És que, com et dic jo a tu, que no ens assemblem en res. Bueno, era un repetidor. Clar, és veritat. Ah, mira, és és veritat. veritat. Vale. Clar. Carlos. Doncs, Molt bé. jo relacionat amb la tele i tot això, jo pensava que la gent important entre moltíssimes cometes, vale? Perquè, jo què sé, la reina o el rei o polítics que sortien a la tele, actrius, coses així. Veiem qui diu, Vale, és que és molt fort. És que jo ho he llegit abans. És que, ja no. Això és trampa, tia. Bueno, Jo faig el guió perquè tu vegis les coses abans. Va, digues! Vale. Pensava que aquesta gent era immortal. Vale? Per què? No ho sé, tio. Saps això? Però és que a mi ho vaig descobrir tard, que no era veritat. O sigui, jo ho sé, em sento molt imbècil. O sigui, és com... Pensava Però que Tu la deies rei... mirar moltes sèries i coses rares No, que però ens jo ho estàs entenc, dient, jo ho entenc, però perquè no Que t'esperes pensava que... que no es morien mai. Que jo sí, o sigui, la gent que obrera sí, que ens morien perquè no érem importants, però la gent, gent obrera. la gent que sortia a la tele pensava, han de sortir a la tele per sempre, no es moren No, mai. però, o sigui, jo ho entenc perquè Bueno, tu jo veus... que ho pensava, era Jo com... ho entenc en el sentit de... Tu veus una persona darrere d'una pantalla i no t'imagines mai creuar-te aquesta persona, o sigui, no penses que pots arribar a tindre comunicació amb ella ni que sigui com real del tot, saps? Ja, per això t'ho dic, que també per això quan et pensava trobes això. a gent famosa Que és sí, com... ja. Ostres, no sé què, que parlant Sí. del Carlos Cuevas, jo l'he vist 1000 vegades, saps? I cada vegada que el veig és com... Ah, que existe, saps? O sigui, és com que per això també et passava, perquè com tampoc et creies que Però era molt potser heavy, era real sí, les sí. persones. Sí. Però era, o sigui, de veritat que ho pensava, de veritat, i quan em vaig adonar sent... I tu Que també moren. Vull sortir a la tele per ser immortal. Mare meva. Sí. Segurament sí que mirava coses rares, però no me'n recordo. Segur, perquè... No me'n recordo. Vale, aviam. A saber, sí, cony mirava. Jo, el que també pensava, ara canviant de tema ja totalment, Sí, eh? ja Deixem està, ja ja les està. sèries. La Deixem tele deixem la tele. fora. Que segur que alguna de vosaltres també ho pensava, és que per tenir fills t'havies de fer molts petons. És que Que mona. jo em sento tonta. Jo també tinc una en relació amb això. Jo em sento tonta perquè et segueixo dient, jo no No pensava. pensaves tant. És que, tio, Jo és que no pensava. Jo... És que ara, quan vingui la meva també, o sigui, va molt relacionada amb això de quedar-se embarassada. Però jo mai he pensat això dels petons. Pensar una cosa que és pitjor encara. Vale. La veritat és bastant ridícula. Però sí que és veritat que me'n recordo el dia que vaig saber que havies de fer l'amor per tenir fills. Jo estava a la primària i de cop, o sigui, això em va semblar fatal i ara ho penso, i és com, mai se m'oblidarà perquè al final quan ets petita i vius alguna cosa tan heavy, no se t'oblida. Sí. Estàvem com fent cua per entrar a la classe i hi havia dos mirant una cosa i era porno. Vale. Quants anys tenies? No me'n recordo. Vale. Però ja existien Per els quin mòbils. curs era? Ja existien els mòbils, perquè aquesta persona estava mirant recordo. Fatal, saps? fatal. I eren com 4 nois i jo vaig anar i m'ho van ensenyar i després una amiga que encara és amiga meva em va dir sí, però és que així es fan els fills. I em vaig traumatar. És que t'anava O a sigui, dir, em és vaig que treure jo... una- Home, o sigui- normal, i a més, o sigui... I a més que mirant porno que dius, així no es fan els fills, tio. O sigui, puto fàstic, de veritat. Això recordeu-me que si ho posem a TikTok, Ja. Ja. això sí que no ho podré escriure, eh? Bueno, que és heavy, que tio. mirar aquestes coses, i més en aquella època, perquè ara s'han actualitzat una mica, que tampoc vull Bueno, dir- actualitzar vol dir Exacte, posar el o sigui- logo de Pornhub en color lila. No, Perquè això ho fan... això és un altre tema, en plan, Sincerament, em sembla ridícul. això és un altre tema, perquè Heavy, tio. No ho he vist.
el dia de la dona, de cop, molts estan a favor dels drets de la dona. Ok. És que, o sigui, em sembla ridícul que posin a colorir aquest logo i tios en plan... No, però que vull dir, que imagina't com devia ser en aquella època. Ja. quan Sí, ho que jo devies vaig veure mirar. una cosa molt forta, Sí, és que encara me'n està. recordo encara. Bueno, no ho expliquis. No, O sigui, clar que no l'explicaré, no, però no cal. o sigui, jo era molt petita Ja. i em vaig traumar d'una manera que vaig tenir com un trauma amb el sexe des d'allà, que era com el primer cop que vaig tenir... Bueno, com coses, saps? Que ho relacionaven molt amb aquestes escenes que vaig veure. I, era com... normal. I després vaig començar a tenir por a tenir fills per això. O sigui, com molt high, és sort que he anat al psicòleg. Però, en sèrio, perquè penso i és en plan... Però no sé, és com ridícul tot. Jo sí que recordo el moment, en plan, jo sabia... O sigui, va arribar un moment que jo sabia que havies de fer l'amor, però no sabia com es feia l'amor, saps? Amb petonets. Quan vaig saber les coses que es feien, clar, jo encara era petita, no s'ho ens ensenyar, i em vaig traumar, també, perquè vaig pensar... Hi ha un capítol als Simpsons Jo, que és això. a mi m'han fet un lavado de cerebro. Jo no me'n recordo de tot això. Tu tenies Jo sí, altres perquè jo coses al cap, tia. Però perquè la Bueno, Marina ja, i jo jo... estava sincro. Bueno, la Mira i jo ens traumàvem amb coses i això no se t'oblida. A mi no se m'oblida, t'ho dic. O sigui, jo tinc les imatges al cap. O sigui, jo sé Era molt que petita. a mi al principi, quan vaig enterar-me com de tot això, sabia que no ho anava a fer. O sigui, saps? Era com que... Jo mai. No jo mai, però... No, jo això no ho vull, quin fàstic. Ja, però saps? jo crec que Bueno, tu t'has això és lo sentit típic, molt. no? Lo Jo crec típic. que tothom. Bueno, igual que et diuen, ai, feu bona parella, tu i tal. I tu, quin fàcil. A més, jo... Buah, és que jo no sé si us he explicat mai, però és que ma mare sempre m'ho recorda. I a mi quan em donaven un petó, jo no deixava que em donessin petons, però A la galta. ningú. Ni a la galta ni enlloc, Ja, jo ningú. tampoc. I quan em donaven un petó, en plan, em picava la mà a la cara i me'l treia, però amb cara molt de mala hòstia, molt fàstic, a càmera lenta, slow motion. Dramàtica. Sí. I ma mare, perdoneu, és que a la nena no li agraden els petons. Buah, tia, em passava igual. I diu, quina i es veu que vergonya. després m'ho explica... fàstic em feia. No. I em va explicar l'altre dia que quan ja havia crescut una mica i em seguien no agradant, ja no feia això perquè sabia Molt clar. que era de mala educació, però em posava com la mà al coll i anava fent així com per treure'm el petó, saps? Em passava igual, però igual, fins que vaig començar a donar petons i me'n recordo un comentari de la meva àvia, diu ja comença a donar petons, la Marta no li fa tant fàstic, i jo per dins em plan, No, no, sí. em fa fàstic? A mi la meva família, el primer dia que vaig donar 2 petons, típic que és galta amb galta, o sigui, no, això no són ni 2 petons Ja. ni res, es van quedar ja amb xoc, així, es van quedar sense respirar durant 30 segons i després van dir, la Però és nena que ha jo- crescut. És que el dels 2 petons és algú que... I a mi no m'agrada, o sigui, em segueix no agradant, O sigui, perdó que ho tampoc digui. és molt raro. Vull dir, i una cosa és donar-li 2 petons a algú que coneixes, però que no coneixes de res a ningú, potser no el tornes a veure en la teva vida. Jo amb les no meves dones amigues, 2 petons. crec que quasi mai Que em se- dono dos Jo amb les meves petons. amigues, és Que- que a no, vegades jo ni tampoc. abraçades. Jo Depèn Jo del abraçades. Clar, és el que no va dir. Sí, però jo depèn de com ni abraçades. Ei, què passa? Jo crec que tinc una teoria que des de la pandèmia s'han deixat Sí. de donar 2 petons, o sigui, és com... Però gràcies. Tothom Sí. ho odiava i hem aprofitat com Ja. la pandèmia a dir ja està, ja m'he desacostumat, ja no em donaré 2 petons. Però real, o sigui, és com... A mi no m'agradava gens i, clar, la gent que ja em coneixia, doncs ok, però quan arribava i algú nou era com l'obligació de Ja. fer 2 petons i Ja, després com- de... Clar, jo quan era petita, doncs, ara, a mi Què dius tu? Jo no penso donar... Perquè clar, venien i deien, ai, que mona la nena, no sé què, toma, tot aquí el petó amb les baves. A mi em deien, saluda, no siguis borda. I jo, saludar no significa donar 2 petons, Ja. tio. Deixem-ho, és que era com... Sí. Però bueno, s'ha de fer, perquè si no quedes malament. Jo me'n recordo que vaig fer un intercanvi a França i que les donen al revés. Ah, sí? Sí. Bueno, ja O sigui, veus tu. En plan, quan Ella jo, sí, quan jo vaig fer així, em vaig fer un pico amb la que feia l'intercanvi sense voler, perquè Bueno, no vaig fer passa així i ja va fer el revés i ens vam donar un Clar, pico. I no passa Joder, els putos 2 petons de merda, de veritat. Sí. La vida. Vaig sentir fàstic, òbviament, també. Bé, això jo crec que tothom. O sigui, això és una xorrada que em va venir al cap, però jo tenia... O sigui, jo quan estava al cotxe, sobretot de nit, bueno, sobretot de nit, és que ha de ser de nit perquè estic a la lluna, no? Una Sí. tonteria. És que Acabo de vale, dir. ja sé que... Quan estava al cotxe, Ha de ser de nit per el que va dir. quan jo estava al cotxe sempre deia, uau, la lluna m'està perseguint. Ja, però és Però que ja. és que és molt semblant, És i que encara a ho vegades ho sembla. penso, Dic, Jo mira, ja no, però sí. Però, o sigui, pensava, mama, per què? Sempre deia, en plan, mama, per què la lluna ens persegueix si estava a casa de la iaia? Inclús Si estava a casa de la iaia, la lluna ja era està a mi casa, en plan, per què està aquí?
si estava allà, saps? I jo en plan, Marta, Sí, i no us passava quan anàveu amb el cotxe, jo em fixava en una estrella i l'anava mirant i no és que és com que no, saps? Tota l'estona Ja, jo estava al també ho mateix feia. lloc. Ja. Sí, em passa també amb les estrelles. Jo ho feia amb les estrelles Sí. per confirmar. Que la lluna no es movia. Ai, que la lluna es movia. Clar, o sigui, jo feia les estrelles per confirmar que la lluna també, i jo en plan, bueno, vaig entenent una mica les coses, a poc a poc. Però és una xorrada molt gran, això. Se però m'ha és que... dormit el peu. Molt malament. Bueno, no passa res. Mentre jo vaig parlar, si vols tu fes exercicis. No, és que llavors que m'ha Fem fet ioga. la por. Fitness enmig del podcast. Ai, no. Ara, a continuació, classe de fitness. Pua, les classes que em fotia de l'esport Respirem el pel nas. confinament. Que horror. Ja, jo també. Va, ja. Mira, Cada veus? dia. Jo al confinament feia classe de la uni quan em connectava. Hòstia, que Spoiler! És que no fèiem gaire cosa, eh? No, fèiem molt poc. A més, molts ens penjaven vídeos. Sí. Després menjava pastanagues, prenia el sol, mirava la Me'n detectiu recordo Conan, que deia, jo d'aquesta hora a aquesta hora no puc fer res perquè és l'únic moment en què dona el sol a de casa 4 i mitja, 5 i mitja és quan em dona el sol al balcó i puc Uau, prendre. que horror. Que bo. Bueno, canviem de tema, seguim amb l'altre. A mi em passava... bueno, això és que ho he llegit perquè dic, no em ve cap al cap i dic, va, aquesta té relació amb mi. Que jo crec que a totes i a tots ens ha passat lo de creure'ns que després de dinar tindràs un tall de digestió si Sí. et tires a la piscina, a la platja o el que sigui. Spoiler, et pot passar, o sigui, és cert. Les probabilitats són molt baixes. Llavors, jo sí que m'ho creia fins que vaig practicar un esport que es diu natació sincronitzada i vaig arribar a un centre d'alt rendiment i dinàvem 30 minuts i després havia de fer un entrenament de 6 hores o 7 Mare o meva. més. Con lo qual, jo no he tingut mai cap tall de digestió. Jo crec que vaig llegir fa poc que no era Així real. que- No, o sigui, sí que... Tipus, Però és per la calor. No, però és que és el que no tinc- Pel canvi Per de la temperatura. piscina, perquè... O sigui, no té sentit que sigui per l'aigua. No però sé és- si és pel canvi de temperatura. No, sé, és tinc perquè ni idea. li has de Estic donar un inventant. temps al teu cos. És com si de cop et veus moltíssima aigua i et poses a córrer, doncs, Ja. saps? Em Ja. et pots sentar malament. I Per és això, el que a tinc poc a apuntat. poc. No, és el que tinc apuntat aquí de... Entra a poc a la piscina. Et vas Sí. mullant així, una mica. Que moriràs. Però és que mira, jo he posat aquí. No és que no sigui cert del tot, perquè realment si et menges una paella sencera i acabes rodolant, et pot afectar, evidentment. Ja. O sigui, és actuar dins la lògica. Vale, o sigui, no és tant l'aigua, sinó que facis el que... O sigui, si et poses a córrer també, saps? Clar, o sigui, és lògica. O sigui, tu t'acabes... Imagina't, t'acabes de desmaiar i de cop et despertes, no et posaràs a córrer una marató. Ja, No, òbviament. perquè et tornarà a passar. Ja. Pues és el mateix. Però jo sí que m'ho havia cregut i, o sigui, me'n recordo haver estat amb els peus sentada a una piscina esperant, com fins que no hagi passat els minuts que m'han dit per poder-me tirar. Jo pensava que també passava amb la dutxa. Jo pensava que després de dinar Ai, no podia com dutxar. peixo. Clar, perquè a Ah, la en piscina sèrio sí, a la pensava? dutxa no, clar, home, té la seva lògica. Si és que és l'aigua. Ens deien no que em era puc l'aigua. I mullar. em No em puc dutxava mullar. cagada, o sigui, estava... Ai, pobreta, que Sí. bona. Ai, que Sí, sí. Ja, No, jo però m'esperava com una hora abans. Quan anava a cansar-se amb els altres Clar. em deien no, anem a llegir, anem a fer alguna Clar, cosa, mentre no, passa perquè- una hora. I jo, No, una no. hora? Jo me'n Boixos recordo... o què? Jo me'n recordo la primera vegada que a Synchro ens van fer tirar després de menjar, clar, jo era petita, i jo tot innocent. Però i el tall de digestió? I em mira l'entrenadora, a l'aigua. I jo... A l'aigua, nena, va. I a partir de llavors vaig descobrir que, Clar. bueno, ok. Que no et mories. No, vull dir, o sigui, és que pot passar tot, saps? Vull dir, em pot caure de cop Sí, ja no. una planta d'un balcó i vull quedar-me, o sigui, pot passar tot. Ja. Però que ens posaven això per bueno, no sé, perquè Ara ens pot tinguessin passar. controlats Sí. i controlades. Pot passar, a mi segurament m'ho deien perquè jo l'aigua em tornava boja. Clar, jo Era como també. esta niña, como se Ya, meta en el pot ser, agua, clar. No. le va a dar un patatús con Home, todo lo que s'ha comido. A més, sí. menjava que... O sigui, jo menjo molt, ja ho Jo sabeu. també, I també. que menjava que flipes i jo pues, a l'aigua, vinga, I sí, sí. Clar, doncs és això. Però És bueno, veritat. no sé. Vull dir, després també entrenava. O sigui, jo em menjava aquí corrents, Clar, anava sí. a fer vòlei, a córrer, 5 d'esto, a través del pavelló. I Clar. no em passava res. O
sí que em feia mal de panxa. Ja, però no em passava res. Però per això després, abans d'una competició et deien no t'atipis molt perquè tal, perquè no sé què. És més cosa de fer esforç, Ja. no de l'aigua, saps? És com si l'aigua fos un verí o alguna cosa, no sé. Ja, Tio. real. Bueno. I jo ara m'adormo. Jo dino i me'n vaig al Sí, llit. sí, clar, m'ha ja hem fet. Jo quan canviat. puc també, quan Ja. no. Ja. Però t'entra la son igual. Ja he canviat Sí, constantment. O sigui, ja sé com els meus pares O sigui, abans. quan fas el típic horari de feina que dines i t'has de posar a treballar, ja la primera mitja hora vas Vas bé, fatal. la següent mitja hora t'entra Una bajona que Uf, flipes, uf, que dius, por favor, sacadme de I aquí. quan anava a l'oficina ho passava molt malament. És Era com, ja. me'n vaig, Hauria me'n d'estar vaig a prohibit passejar. treballar just després de dinar. Bueno, Sí. treballar a la tarda. Ale, ja Treballar en sé. general. No. Sí, treballes. Treballar en general, per tant, pocs diners. Em pot tocar la Vale. loteria? Gràcies. Vale. Et toca a tu, no? O a Vale. tu? Sí. No, Ah, però però tu el Ah, ja, comptes. l'ordre és igual. és igual, però jo ja... Sí. Tu ja has és igual. fet, Vale, tu quantes tens? No ho sé. Bueno, vale, Una doncs menys, jo, em queda. un altre relacionat amb la família, una altra cosa que pensava és que, clar, jo em feia l'olla, l'Èlia dirà, jo no pensava tant, però jo em feia Era que no l'olla, pensava. Una cosa, mama, era tonta. això jo em Sí, feia... Èlia, eres tonta. No, valenta. No, sincerament jo crec que eres feliç. Sí, ja està. O sigui, sincerament no tenies molts problemes a petita, ja està. Què va, jo em gravava fent els meus balls. Clar, ja està. Clar, Era la eres seva feliç. preocupació. Bueno, Com més feliç ets, menys penses. Sí, És que, sí, sí. O sigui que comprovat, tu i jo érem infelices, vale? Molt bé. el meu psicòleg ho sap, això. Bueno, va, seguir. Això, És el meu. Spoiler. Espero que no m'ho vegi mal. jo també vull aquest psicòleg, però, bueno. Si voleu contacte, obrim-me per privat, que jo us dic. És per la mútua. També té una consultoria, ja està. Bueno, el cas, Pobre, que... no puc parlar. Ja, és... Perdó. No puc parlar, no. Digues, digues. Això, que jo que em feia l'olla perquè pensava... O sigui, pensava que els membres d'una família estaven casats entre ells. És a dir, clar, no, tio, però perquè... Però si no es pot. Clar, no, però tu pensa... Clar, però quan ets Ja, petita, no tu penses... La meva mare està casada amb el meu pare, el meu tiet amb la meva tieta, el meu avi amb la meva àvia. Entonces, claro, jo em feia l'olla... O sigui, era bastant petita, Ja, em però feia després, l'olla qui perquè estava casat pensava- amb qui? O sigui, la resta? Tu amb teva mare? No, mi mare amb el meu pare. Clar, i els teus El meu cosins? tiet... Ja, no, bueno, hija, no pensava tanto. O sigui, pensaves que tots els membres d'una família estaven casats entre ells? Clar, que, Ah, que vale. s'havien de casar entre ells. O sigui que, vale, té però lògica. segurament pensava, no me'n recordo, però segurament pensava que el meu cosí i la meva cosina de grans es casarien. Ah, Saps? ja ho Vale, entenc. sí. Vale, té Pensava bastanta això. lògica. En plan, Clar, vale, fins que després ja vaig descobrir que no, que tu et podies casar amb qui et donés la gana i que amb la família... T'imagines? I tu qui amb la pensaves amb qui família et casaries? no. No ho Amb el tenies, germà. no? Amb el teu germà? Clar. Una cosa, m'està sonant que jo també pensava alguna cosa així, Tipo, que m'havia de casar amb el meu germà. No, o sigui, dic, No, jo dic no. en sèrio, en plan... Jo no. Que és normal que ho pensis al final. Jo no. Fins que em van dir que si dos germans s'ajunten, Pues sale tonto el niño. sí, sí, Poden passar coses. poden passar coses. I vaig dir, doncs no pot passar. I tu... Jo ara no vull casar-me amb el meu germà. Ja no, ara vull una altra persona. Ara vull una noia. Jo sincerament tampoc hagués volgut casar-me. Home, no, jo tampoc. Però... No, però vull dir... No sé. Bueno, Saps? m'ha quedat un cringe bastant heavy. Claro. No me'n recordo de la meva... La Marta té memòria de mosquit. Bueno, Sí, totes. bastant. Dori. Té. Dori. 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 Ai, m'encanta la Dori. Vale. Ui, sí. És que és molt raro, això. Ui, sí. O sigui, jo pensava que totes les dones del món, quan arribàvem als 18 anys, estàvem embarassades. Ens quedaríem embarassades. O sigui, i vaig tenir un trauma amb l'embaràs un altre cop. O sigui, ja no em quedava només lo del vídeo aquell que vaig veure, sinó que a més, jo pensava que la gent... Se li acumulaven... Els traumes, és que normal, tio, que estigués així. I jo pensava que totes les dones, quan arribem als 18 anys, ens quedàvem embarassades, però no per algú altre, sinó per l'arte de Dios. O sigui, jo pensava que el nostre cos formava el nen. I de cop, bum, bombo. Sí. Que no és broma, tio, que vaig estar pensant molt de temps i és com... I clar, jo tenia un trauma de, buah, no vull arribar als 18 anys, no em vull quedar embarassada, perquè a més tenia un trauma perquè mirava una sèrie. Vaig mirar una sèrie on vaig veure com una dona paria.
Trauma. Ves? És que clar... Ja tot el que veia, és veritat, teniu raó. Però clar, A mi em vaig traumar, que Ai, flipes. anava a dir una cosa molt escarosa. Bueno, aviam què dius. A mi em van ensenyar un vídeo perquè les dones ens passa que si no tenim l'abdomen musculat, quan tinguem un fill, si és de forma natural, se't pot sortir la vagina. Què? No ho No em sabíeu? traumis més! Però com se't pot Ja sortir estic la traumada. vagina? Has de, bueno, la ginecòloga t'ho dirà si està malament o no, però de la força que fa, si no tens els músculs ben musculats i ben forts, se't pot sortir la vagina i després te l'han de tornar a posar. Però com se't pot sortir la vagina? No ho estic Crec que entenent. no vull visualitzar-ho al meu cap, Maria. Perquè, o sigui, Com està dius? com, o sigui, no està com... És que, clar, jo tampoc vull dir perquè no ho he Vale. estudiat bé, Sí, que però surt no com està com tot, lligada, diguem. o sigui, no està agafada i es pot sortir i després te l'han de tornar a posar, perquè és com una Bueno, saps? vale. És interessant. No Llavors- penso tenir fills en mi vida. No, la forma de fer-ho és No. exercitar Amb aquesta informació- l'abdominal, però no l'abdominal fent abdominals, sinó Sí, fent no, hipopressius. clar, Crec que sí. crec que es Sí. diuen hipopressius. Sí, crec que sí, per dins, perquè l'enforteixes Sí, per dins. Crec exacte. que m'està sonant també aquesta teoria, però no sabia que literalment... Vale, doncs a mi m'han ensenyat O sigui, un jo vídeo. pensava que... Ara després ho busquem. No! Et va ensenyar un vídeo, tia? Clar, però jo pensava que deies a mirar el vídeo. A veure, que jo estic bastant traumada amb els embarassos. No. dius? I jo Sort així, que eh? a mi no m'han ensenyat mai res d'això, Vale, doncs a mi sí, però jo no ho vaig demanar, Ja. saps? Però no m'ho han Bueno, ensenyat O sigui, a jo l'escola, pensava, eh? jo sabia Bueno, alguna així, a però mi pensava faltaria. que es Ni trencava. amigues, ni res. Jo pensava que es no. trencava o alguna així, però que et surt. No, No, saps? literalment la vagina. Però és de la força, però perquè fas molta força perquè et surti un bebè. Jo, Ja, no, bueno, jo però jo què adoptaré, sé. perquè jo tinc un trauma a l'embaràs, ja tinc 3 traumes, ara tinc un altre, gràcies a tu, carinyo, moltes gràcies, Èlia. Jo adoptaré, ho tinc molt clar. No penso parir. Home, M'agradaria, però tinc un trauma. En plan... Home, que- a mi m'agradaria, no és la paraula, però bueno... A mi m'agradaria tenir una filla, un fill. Pues Sí, que ja teu, és meu, el nen. però- Mono. Però... Jo Serà teu, Però el sí, procés o de no. parir... Ja, però zero dic, en plan, il·lusió. que em veig en ell, saps? Sí. I jo vaig pensar, li vaig dir a ma mare, me'n recordo que dir-li, si em quedo embarassada em poden obrir i ja està. En plan, jo dormir-me i m'obren. Mi mare està oberta. Però es veu que Sí, només s'ho mi poden mare fer també. si realment veuen Sí, que és passa perillós. alguna cosa, sí. Clar, o sigui, mi mare tenia com una malaltia que podia afectar l'embrió quan va tenir el meu germà. Llavors, com ja tenia la cicatriu, Ja. vam fer el mateix amb mi. Saps? Però amb mi ja no tenia. Però no sé qui ha sigut tot. Jo si a mi algú... Jo potser he sortit una mica tarada. Jo si a mi una metgessa, un metge em diu que m'ho pot treure per la panxa i a mi m'adorma i no m'entro de res, jo tinc Però un no fill. o sigui, però no... Ah, que No veig... t'adorma... Clar, és el No, que no, t'anava a et dir. posen... O sigui, Sí. et posen com una cosa aquí i llavors tu no ho veus, t'adormen d'aquí Sí. en avall i ja està. És que a mi Jo em marejaré i m'adormiré de Clar. Que no ho veuràs, o sigui, si tu Literalment. vols veure... Doncs... Clar, només veuràs quan ja està fora, perquè ma Clar. mare es va enfadar quan li van dir que l'havien de fer cesària i li va dir, pues m'adorms. I li va dir, no, tu veuràs a la teva filla néixer. Aleshores, clar, o sigui, òbviament t'ho tapen, però, Clar, sí. però que no estàs dormint. Però Da t'ho igual, tapen, no, però no. tipus, la meva tieta No vull. va entrar amb ma mare quan jo naixia i va veure l'obertura. És I que jo, jo vomitaria, què? eh? Jo no podria. Clar, però hi ha gent que sí. Sí, hi ha gent. Els metges i els el infermers meu poden- el meu pare estava esperant a fora. És que jo em des... una cosa que m'estic traumant molt. Bueno, sí, Bueno, és que... tia, però... No vull. Ho he decidit ara. Ja. Bueno, és lícit, fes No, el ja, que ja. vulguis. Però per Sí. adoptar, o sigui, per adoptar, És molt complicat. Ja. o sigui, que vull ser mare soltera, si tinc algú al costat, perfecte també, però, o sigui, a començar ja, amb els papers. Sí, No, és que no és conya, però clar, no tinc una feina, clar, no t'ho no sé què, donarien. o sigui que no em donaran mai. Bueno, la vida és Totalment. molt llarga. Sí, és llarga la Vale, vida. Però no t'ensenya. et toca a tu? No, jo ja... Ah, vale, em dic, pues, jo no pues tinc jo ja me la tantes. sé. Ah, Però posa un moment. Ah, vale. Si és que vull mirar com anem, perquè, com sempre... Jo Jo crec que anem bé. Jo també, avui no anem sé. bé. És que sempre se'ns en va el temps. Hòstia, Bueno, Pues no vale. anem tant. bueno, Però jo no sento A que he veure. parlat tant. Sí, em parlat molt. Ah, vale. vale. Aquesta va relacionada... Bueno, no, en realitat no. Bueno, és igual. Jo vaig anar a una escola de monges, vale? Ja ho sé. Bueno, jo Quan també. anava... O sigui, vaig estar fins a segon de primària en un lloc que no eren catòlics, vale? Després em vaig canviar de col·le. Vale? Llavors allà em van començar a parlar de Déu. I com que deien que Déu era el creador del món, doncs jo pensava que Déu era una dona. Perquè, clar, sí, en el meu cap, però de veritat que jo vaig estar molt de temps pensant que Déu literalment era una dona. Jo M'ho m'imaginava vas explicar. una dona amb la panxa i la panxa era el món, perquè, clar, com que les dones fan els bebès, Pues té molta més Creant lògica vida. això que el que és de veritat. pues Sí jo o no? pensava això.
I moltíssim temps vaig estar pensant això fins que després ja vaig entendre pues, que no era una dona, però no sé. Ja, però sí. Bueno, és igual, és que No, digues. No, que té més sentit perquè les dones és qui... Creen la vida. O sigui, Ja, a és que mai partir de... ho he O entès sigui, jo, això, necessites en plan. un home, evidentment. Sí. Però vull dir, sense la dona no es pot crear Ja. una vida. Saps Ja. què vull dir? Mm. Ja està, però és que no entrarem més en Ai, això. sabeu, perquè això és un... sabeu que ara estan investigant i han comprovat que sí que es pot fer bebès sense una panxa? Home, ja, però és que necessites les... Bueno, vale, però dic que, o sigui, es queden com en una Ja, cosa... però això és ciència. O sigui, en plan, és gràcies a la ciència, no gràcies No, a... clar, no, sí, saps? no dic això. Dic que real que jo crec que en un futur podrem tenir fills sense tenir-ho a la panxa. Ho estan investigant, Sí, ha sortit que sí. segurament. Ja, però és que llavors comences... Ja, però bueno, és que al final... I la naturalesa què? Saps? En Ja. plan de la vida. És que clar, ens estem cargant una mica Ja. tot. Doncs que apareixin els homes, tio. Ja, d'una vegada. Sí, clar, nosaltres la regla, nosaltres no sé què. Clar, no? Ja, podríem posar un ou, tio, com les gallines. No? No pot ser que hagi dit això. És veritat. Jo crec que em traumaria més cagar un ou i que em surti una cara d'una nena, no? Que faci així amb el dit petit i de cop apareix. Bueno. A veure, cagar un ou potser és més fàcil que parir, però és random no tenir un ou aquí a sobre de la taula. Ja apareixerà I, algun no, dia. però, a part d'això també, en comptes de tenir la regla, tio, treus l'ou i ja està. I Ah, no tu t'estàs tens de una treure l'ou setmana. cada mes. Clar. I si Un bebè ja cada el dia que mes? tinguis un bebè... No, aviam, a les gallines no tots els ous tenen un pollito. Ja, No? tia... No. Aquesta però- ja... Bueno. Se'ns ha anat. Cada mes parir un ou. Ho fas Pel així? cul? Sant. Ja, però surt sol. No, pel cul, no. Clar, No, sí, però pel cul no. Ah, sí, va. Clar que és pel cul, no? No és pel cul. Ah, no. Pel cul surt la caca. I després... Però les gallines també. Això ja no ho sé. Ja, Clar, jo crec no que sé com caguen ho l'ou, fan. eh? Sí? Ara ho buscaré. Podem buscar-lo. No, però ara no, que Ja se'm ho sí que buscarem, se'm bueno. va un muntó. Bueno, si ho sabeu... Tinc molta ens ho podeu curiositat. dir. Però això, el que jo volia dir és que seria molt menys dolorós i molt menys Ja, mal de carinyo, cap. però crec que els científics, a escoltar això, no es començaran a investigar a veure si podem Home, parir no, nou. òbviament que No, no. bueno, ja estan fent que... En un món puguis paral·lel. tindre un fill. Ja. En un món Però llavors, paral·lel en plan, estaria és com que seria tot molt més fred, eh? bé. Ja. O sigui, no és el mateix sentir com creix el Ja, el però teu fill. Adoptar, per exemple, és el estàs mateix. tot el dia assegut a sobre. Adoptar, per exemple, és el mateix. I si jo tingués una parella noia, per exemple, i ella es quedés embarassada, igual, saps, no ve de mi, però és la Ja. meva filla. Entonces és com... Però això els hi passa als homes. Ja. Clar, bueno, no. Sí. O sigui... Home, sí. Però han posat l'esperma. Bueno, però luego Bueno, no han hecho I és la seva nada. genètica. És la seva genètica. Jo em refereixo a mi amb una noia i la noia es quedi embarassada amb una esperma d'una persona random. Ja, vale. Clar, òbviament, jo no tinc No, esperma. Ja. Hòstia. Però crec que el que fa la gent és que tu podries posar... Ja, però o sigui, doncs que no, fos no seu. tindria genètica d'aquella. Ja. D'ella. Sí, d'aquella. Ja. D'ella, saps? Ja. I és com que Sí, ara ho he entès. la doble Ja, sí, jo genètica, també ho he entès. la doble genètica aquesta no la tens. Que tant de Ja. bo algun dia es pogués... No sé si ara es pot, però... No sé, no ho sé, dona no. temps, dona'ls-hi temps perquè Sí. això va com va. Jo és que t'ho juro que jo un dia veig que un dia a la porta de casa meva apareixerà un robot dient-me vamos a exterminar todo ser Em humano. fa un mal rotllo, això. Sí. Ho vaig parlar l'altre dia, o sigui, és que el robot... Però és tanta por, però bueno, tu. Jo crec que ja més, ja si no veuen veurem. pel·lícules com la de la nena aquesta que és un robot que se'n va a la olla... Ai, jo no l'he vist. que Em no l'he surt a vist, TikTok últimament tot el dia. No penso veure-la. Jo no l'he vist, però... Jo no la... No, jo Només l'he veure el vist. tràiler i en tinc prou. Ja, és totalment. No, que ens sí, sí, traumarem, no cal. sí. Bueno, Però Bueno, doncs pues... no sé si tenim més coses, jo no tinc res a dir de... No, jo tampoc. quan era petita, o sigui, quan era petita estava malament del cap. Sí, jo no, quan era petita, Tu resum... i jo pensàvem massa, o sigui, t'agradava la filó, tu? Sí, A mi també era la meva m'encantava. assignatura A mi prefe. també m'encantava Jo, la filó. Així estem. jo pujava faroles, m'inventava balls... I no passaves absolutament res. Jo em xocava contra les faroles. La Elia estava dalt i la Marina s'estava fotent l'hòstia. No? I jo estava pensant, què fa una farola allà? Per què existeixen les faroles? Bueno, cadascuna amb les seves coses. Per què el vermell és vermell? I Per què il·lumina? Com fa? I per què posa stop i no para? Si estem a Catalunya. Són bones
reflexions, ojo. Ja, un dia fem una de reflexions. Sí. Que ara ja pots pensar, no? Ara ja sí. No ho sé. Ja es veurà el següent capítol, tun. Vale, To be continued. To be continued. Doncs això, Bueno. moltes gràcies per escoltar-nos. Ens podeu seguir a TikTok, anava a dir a Tinder, No. Hola! No. a Tinder, No. a Twitter i a Sí, bueno, si TikTok. algun dia Instagram veieu un i perfil Spotify. meu a Tinder, és fals, vale? Perquè jo no tinc això. Ja està. Ja ho he dit per si algun dia Aviseu-la. Jo crec que ja n'hi apareixo, perquè fa molt de Sí, temps perquè que hi ha no gent que utilitzo. li ha passat, Bueno, Ja. ja ens estem anant. Vale. Moltes gràcies. Jo me'l vaig borrar quan vaig començar a tenir parella i 2 mesos després continua sortint. Quina por. Però ara s'esborraré, crec. O sigui, t'has d'eliminar la cuenta. Clar. Però tu desactives a aparecer i tot i així apareixia, saps? Però Bueno, vaig no eliminar. sé. Bueno, Bueno, en otros capítulos Parlarem de Tinder i... ja es veurà. i Sí. bueno. Moltes gràcies i Que vagi ens bé. veiem fins la Fins la setmana. pròxima. Sí. Adeu. Adeu.